no pots sortir i parlar com dues persones civilitzades. Anna! Anna! Anna, cony! Digues alguna cosa, no? Mira, estàs boja, eh? Ets una psicòpata. Això és el que ets, una psicòpata. La boixa psicòpata, tancada aquí dins. Soc jo, l'Anna Montfort. I aquest que crida demanant-me que no faci cap ximpleria, és el meu marit, en Pau Aguiló. Saps quantes vegades m'has dit t'estimo? Quantes vegades t'he dit t'estimo? Doncs... Cap! Cap! Espera, sí que les portes ben comptabilitzades. Com si unes metges californianes, un avisat japonès, una manicura francesa i unes cingles brasileres. En lloc de la meva dona semblava el mapa mundi. Va fer un canvi? Un canvi? És impressionant. Sí, l'Anna ha canviat. He aconseguit una imatge molt més sensual. Em sento guapa, moderna i molt diferent. A l'abans em miren tots els homes i alguna que altra dona. Ben calat. Això és engrescador, estic empoderat, anava a imaginar. Aquest cop va de debò, aquest cop de bo. Anna, no facis bestieses. No veus que si em penses aquí, aquest carrer és molt transitat i encara t'atropellarà. És igual, és el que vull. Acabar ja d'aquest patiment. Tira més cap allà, més cap allà. Cap allà. Se m'acaba la paret. Aquí. És que aquí he aparcat el cotxe i s'ho cal ficar a la Però si és... Anava al seu lloc a menjar a l'amor un arròs caldós amb gambes, uns fruits de roca i estava blanc, però... Tinc jo el que tinc i em penso suïcidar un altre cop! No, amb la pistola no ho faré! Aquest cop em penso suïcidar, mira, amb algú més segur, perquè va en sèrio, Aquest cop amb el gas! No! Amb el gas no! Per què amb el gas no? Perquè tenim tot elèctric.